Hola, en aquest tutorial veurem com navegar dins d'un curs Moodle 4.1. La navegació la veurem des de l'inici, també l'accés directe als cursos personals i la navegació de la part central i els blocs laterals dins d'un curs Moodle 4.1. Aquí ens trobem dins de la plataforma Moodle de l'Escola Oficial d'Idiomes de Drassanes i podeu veure que tenim les categories de cursos Moodle que estan donats d'alta aquí, dins d'aquesta plataforma. Iniciem la sessió, inicia la sessió, està aquí a dalt a la dreta. Una vegada que iniciem la sessió, tenim la possibilitat d'accedir aquí des de l'inici o els meus cursos. A inici es troben els cursos personals de cada professor, professora, i a sota de tot també les categories de cursos de l'escola. Si cliquem al costat, a la dreta, tenim els meus cursos i aquí teniu l'accés directe als vostres cursos. Podem visualitzar tots ordenats amb un sistema de targetes o amb un sistema de llista. També tenim la possibilitat de destacar els cursos. Aquí tinc aquest curs alemany semipresencial. Està destacat o puc amagar o tornar a destacar. Els cursos destacats es poden visualitzar aquí, destacats, i és molt pràctic perquè aquí poden sortir tots els cursos que fem servir sovint. Aquestes tres rodonetes ens serveixen per deixar de destacar el curs o amagar el curs si no volem que es visualitzi. Ara anirem a un curs concret, és el curs Moodle Tutorial Online. I aquesta és la interfàs del curs Moodle Tutorial Online. Aquí estem al curs i surt la part central. Tenim a l'esquerra l'índex del curs i a la dreta el calaix de blocs. Més tard explicaré breument els dos blocs laterals. Els blocs laterals surten tancats per defecte. Aquí al curs estem a la part central del curs, és aquest curs Moodle Tutorial Online. Tenim avisos i notícies, fòrum de consultes i aquest curs està estructurat per temes. El primer tema és el Moodle 4.1, després tenim assessorament tècnic, aplicacions online, etc. Com podeu veure, tenim els temes tancats. Els cursos es poden estructurar amb temes o unitats o lliçons o per setmanes, com vulgueu. Ara anirem a veure un tema en concret. Clicaré aquí, 7 claus per dissenyar un curs Moodle online. Si cliqueu aquí, es tanca la part central i tan sols tenim accés als temes concrets o a les activitats que es plantegen dins d'aquest tema. Aquí tenim les noves icones. Al curs Moodle 4.1 han canviat el layout i les icones. I si volem tornar al curs sencer, hem de clicar aquí a la part de dalt i podem tornar a veure el curs estructurat per temes. També teniu la possibilitat d'accedir a tots aquests temes obrint l'índex del curs. A la part de dalt, a l'esquerra, cliquem i s'obre l'índex del curs. Si vull accedir a un tema en concret, aquí les 7 claus per dissenyar un curs, aquí podeu veure tenim tot obert, però si cliquem aquí, s'obre tan sols aquest tema en concret. I podeu navegar també directament, buscar aquí 28 opinions,
etc. Ara bé, si volem tornar a el curs sencer, aquí mateix, a dalt del tot, cliqueu i ja tenim un altre cop el curs sencer. Tanquem l'índex del curs. Al bloc lateral de la dreta podem clicar i sobre el calaix dels blocs. El calaix dels blocs podem posar de tot. Aquí tenim el calendari, enllaç a seccions, darrers anuncis, etc. Es pot posar també el link a un diccionari online o un link a les notícies del dia. Per tancar, cliquem aquí. El mode d'edició es troba aquí, a dalt a la dreta, i pel tema mode d'edició hi haurà un tutorial específic. Molt bé, al costat del curs posa paràmetres, participants, qualificacions, informes i més. Per cadascuna d'aquestes eines hi ha tutorials específics. A més, si cliqueu a més, es troben el banc de preguntes dels qüestionaris, banc de continguts de les activitats i eines del curs, compleció del curs, filtres, fitxers del curs heretats, la paperera de reciclatge, imports des d'Alexandria i, molt important, a sota de tot, reutilització del curs. Si cliqueu a reutilització del curs, tindreu 4 opcions importants que són l'opció d'importar materials d'un curs a un altre o de realitzar una còpia de seguretat, restaurar un curs o reiniciar. Tot això es pot fer aquí, clicant a més, a la part de reutilització del curs. Per cadascuna d'aquestes activitats també hi ha un tutorial específic. Aquestes serien les informacions més importants sobre com navegar dins d'un curs Moodle 4.1.